no t'entretinguis pel camí. Li he de fer cas o prendré mal, però se'l veia normal. I ell m'ha descobert que hi ha un món fascinant i em va dir: tu estàs perdent tot, cal obrir camins i mirar amb atenció, no es pot perdre el temps, evitar l'ocasió. I em va fer sentir excitada, excitada i amb por. I em va dir en bava, amb la veu tremolant, i se'm va llançar fent un bot. Quina sensació, tremolava de por, excitada i amb por, i ensenyant les dents em comença a empassar. I vaig anar coll avall, on hi ha coses que millor no sapigueu. Allà enmig de la foscúria vaig pensar que m'hi quedava, i de cop vaig notar que l'àvia estava allà, i esperant a que algú ens alliberés. De forner ha matat el llop i voilà, aquí ens tens. I amb això he après coses molt importants, com és ara no confiar. Un capó vermell no pot fer-te immortal, no et protegirà del perill ni del mal. No t'has de deixar convèncer per l'encant de l'aparença. I gent vella i perillosa, bo i bonic no és igual. L'àvia em diu que és millor anar amb cautela i sense por. Ser un ignorant no et porta enlloc, però ser un savi tampoc.